Dues de les quatre cares noves de la plantilla del Nàstic de Tarragona ja s'han exercitat per primer cop amb els seus nous companys. El conjunt gran ha iniciat ja la pretemporada a les ordres del mateix equip tècnic que el curs passat va acariciar l'ascens, liderat per Dani Vidal. El davanter Víctor Narro i el defensa Gorka Pérez, dues de les noves incorporacions, ja van participar d'una primera sessió d'entrenament reforçada amb 6 jugadors del filial i del juvenil. En total, 24 jugadors van iniciar la pretemporada. No hi eren, amb permís del club, David Concha i Hamza Bellari. Tampoc els dos últims fitxatges anunciats, Antonio Leal i Antonín Cortés, que s'incorporaran entre avui i demà.